Cercador d'ajuts, premis i subvencions, accedeix a les subvencions des del CIDO. Busques ajuts o subvencions? El CIDO t'ajuda. Entra a l'apartat Subvencions del web. Tria els filtres que vulguis del menú de l'esquerra. També pots escriure directament la teva cerca o combinar totes dues opcions. Si desplegues els filtres actius, podràs veure els que s'han aplicat a la cerca. Pots desar la cerca per estar informat de les novetats que es publiquin. Introdueix l'adreça electrònica i la clau d'accés que has obtingut quan t'has registrat a El meu CIDO. Si vols rebre la informació per correu electrònic, posa un títol a la cerca i marca la casella. Quan accedeixis a la fitxa, podràs consultar tots els anuncis publicats. Pots desar una fitxa concreta per estar informat de tot el procés i, si vols, rebre les novetats. Des del teu entorn d'usuari podràs gestionar totes les cerques i les fitxes que hagis desat. Subscriu-te al nostre servei d'alertes i no et perdis res. Entra a cido.diva.cat. Et donem la benvinguda al nostre cercador.